Màxim, què tal? Com estàs? Molt bé, bon dia. Aquí estem. De bon dia, avui és aviat. Anem a pams. El primer record que tens, tons pares tenien restaurant? Sí, meus pares tenien el 68, 1968 va muntar el, que era un bar, el bar-restaurant, el Màximo, carrer Méndez Núñez, aquí a Tarragona. A 68. Per tant, tu eres un crio i llavors no record. Quan la primera memòria ja hi havia restaurant. I tant, i tant. Abans d'això, mon pare i la meva àvia tenien el casino de Tarragona, que era la cantonada del carrer de la Rambla Nova amb el carrer Sant Francesc. On estava el Nàstic? On estava el Nàstic? El Nàstic potser estava davant, que havia l'Hotel Europa, crec recordar. Ah, vale. I davant havia el casino que bueno, en aquella època feia els serveis de punt de reunió de la gent de Tarragona. Bueno, això ja no ho recordes tampoc, perquè ja no existia. Ho recordo de petitet. De petitet recordo alguna cosa. Alguna cosa recordo perquè bueno, fins als 5 anys lleugerament ho recordes. Llavors, la teva família, hostaleria, de sempre. De sempre, no va ser un canvi sobtat, no, gens, com gens. Tu, perquè el teu sí que va ser sobtat, sobrevingut. Tu, quan tenies 15 anys, hi treballaves o no? T'obligaven a fer ajudar? T'agradava? Bueno, diguem que no era una obligació, però no, amb 15 anys potser no tant, potser als 16-17, allò de que estàs allà darrere la barra i alguna cosa fas. Molt bé. Perquè tu vas estudiar fins quan? Jo vaig estudiar... Bueno, la cosa va ser una mica una llarga. Vaig fer el que a l'època era BUP, COU, i vaig estar un any a Barcelona. Estudiant? Estudiant sí? Informàtica. Uau, informàtica. Això era l'any... Uf, doncs imagina, hauria de tindre 18-19 anys. 80 i... 81, sí. Vaig estudiar informàtica quan abans la letra, que es diu, que era, em sembla, que el primer curs, no sé si érem uns 50 o 60. Ah, Déu-n'hi-do, no? I ho vas acabar? No. No et va agradar? Era difícil? No. Va ser complicat, va ser un any complicat. Va ser un any complicat i no vaig... Per què? Per temes personals? Perquè bueno, una mica... No et vas adaptar? Que estaves a un col·le... Aquests un col·legio major o... No. Un pis? Potser va ser aquest... o sigui... Potser aquest va ser el problema, que vaig estar en un pis... diguem-ho, amb una senyora... Amb una habitació més que un pis. Amb una senyora que tenia quatre estudiants i al pis de dalt havia una altra senyora que tenia també... estudiants i vam anar 3 o 4 de Tarragona. I vau fer colla, clar. I vam fer colla, sí. El Firmo, que va venir aquí al programa fa temps, anava a classe amb tu? Això El Firmo no, va anar amb mi a Sant Pau, a EGB, de segon a vuitè d'EGB. O sigui que sou quintos. Sí, els primers anys de Col·legi Sant Pau a Tarragona. Em sembla que vam ser la segona o la tercera tongada de Col·legi Sant Pau. I amb el Firmo vam estar... anant a la mateixa classe, doncs això, set anys. I a Barcelona vas descobrir la nit o era... Bueno, la nit jo crec que... ja la tenies descoberta. Diguem que en aquella època la nit se descobria... A Tarragona eren quatre garitos, quatre antros, però diguem que la coneixíem, sí. I a Barcelona, clar. Sí, el que passa és que a Barcelona la carrera no em va acabar de... No la vaig acabar d'enganxar i vaig pensar que... Podia haver estat un altre any, però vaig pensar que el millor era tornar a casa perquè ja sabia que, bueno, que l'ajuda al bar era necessària. O sigui, que vas tornar a Tarragona directament al Màxim? Bueno, no, vaig fer... l'any següent vaig fer enginyeria a la laboral, enginyeria electrònica, i també vaig estar un any, llavors vam tindre alguns problemes, va agafar un altre negoci i la cosa se va... Diguem que es va dirigir ja cap a l'hostaleria. I ta mare ja treballava? Sí, ma mare sempre va estar a la cuina. O sigui, quan va al casino no? Al casino no, perquè era la meva àvia,
O sigui que ja éreu cuineres de generacions. Àvia era mare de ta mare? De mon pare. Ah, mare de ton pare. Sí, sí, ma mare va començar des de, diguem, des de zero. Al restaurant. Al restaurant, la cuina. Devia ser bona cuinera ja d'entrada, o no? Bueno, diguem que va estar... Diguem que va estar allà, donant-li canya i al final... A força de... A força de... D'hores? D'hores, home, hi havia de l'ajuda de la meva àvia, pues... Clar, que era ja una pro, no? Bueno, diguem que era... cuinar... Sempre he estat amb aquest tipus de cuina... diguem-ho... com t'ho diria? Com cuina de casa. De casa posada al restaurant. Bueno, això, cuina casolana, que es diu. Cuina casolana amb... buscant bons elements per fer la cuina, però sense cap visió de cuina més elaborada. Sí, però bueno, el restaurant, el que jo recordo, que suposo que ja era molts més anys després, sí que era un restaurant d'estovalles i... Ah, no, això sí, això sí. No, sí, era sí, tot sí. Més cuidadet i... Sí, home... Sí, no era un bar. Clar. Que era restaurant, sinó al final, a l'època que ja ens vam conèixer, ja era un restaurant. Era un restaurant. Ja era un restaurant ja més basat amb el menú diari i amb arrossos i cuina així de mercat, que ara ja ha passat a la història, però en aquella època era el que... Era el que tocava. El que tocava. I amb 20 anys ja estaves treballant a l'hostaleria? Sí, i tant. A veure, treballar a l'hostaleria, ja et dic, als 16-17 ja... Ja, quan ara... no estava a l'institut o això, estava ajudant. I com ho recordes? Com un marrón de, hosti, surto de classe i ara he d'anar allà? O com una cosa sí. Normal? O... Sí, normal. La veritat normal. És que era una cosa normal i que no li donaves més voltes. Cobraves? No. No cobraves. Quan vas començar a cobrar? Quan vas deixar quan... de laboral? A veure... No cobrava una nòmina, però diguem que no tenia cap... Però tenies més quartos que els teus amics? Perquè això jo sempre era el que passava, no? Els amics d'hostaleria tenien quartos perquè algú cobraven. Sí, el que passa és que també... Que no fos legal ni assegurat ni res. Exacte, si ho tenien el cap de setmana treballant, exacte. Després tenien quartos. Exacte, als 16, 17, 18 anys, pues... Diguem que... no sempre és una bona idea tenir quartos. Amb aquesta edat... Per cremar. Home, et cremen a les mans quan tens quartos als 17. La veritat que sí. La veritat que sí i és... Jo els que coneixia eren, curiosament, a part dels de l'hostaleria, eren els camells. Aquests sempre tenien quartos que els hi cremaven a les mans. Perquè, clar, eren masses quartos per no fer absolutament... No tenien cap despesa més que a la nit. I això era molt perillós. I els de l'hostaleria, els que no eren estalviadors, que no coneixia cap que en fos d'estalviador, és que aquest s'ho passaven molt bé. Aquest és el problema de quan estàs amb aquests negocis i quan tens calés a la butxaca. Has de tindre sort... No direm el nom, però hi ha un paradista del mercat, que jo crec que és quinto teu també, que li va passar, que li va anar bé també el negoci, que se'l va fotre pel nas. Però jo dic que aquest era més granadet, no?, per fer-ho, però els 17 és un risc. Llavors, et vas dedicar ja 100% deixant la enginyeria... Sí, bueno, 100% sempre hi ha estat, però... No, home, perquè després ho vas deixar, ja arribarem. Sí, arribarem en aquest moment, sí. Ja arribarem aquí. Però a part d'estar allà al bar, sempre he fet coses així. També vaig fer dos cursos de l'escola de turisme. Ah, sí, eh? De què? Especialitat? No, a l'escola de turisme. Tot? Sí. En aquella època va ser... Em sembla que va ser el primer any. Que era com un FP. Abans de ser un FP, abans de ser un estudi regulat, se va muntar l'escola d'hostaleria al carrer Méndez Núñez, on tenia jo el bar, i vaig agafar el torn de tarda i anava per les tardes a... O sigui, vas seguir estudiant? Sí, sempre he estat. Això sí que ho vas acabar. Sempre vaig fer dos cursos i el tercer ho vaig deixar perquè em vaig anar a Barcelona. Era bo? La primera vegada. O sigui, aprenies? Sí, la veritat... A veure, aprenia, sí, una mica més d'idiomes, sobretot, perquè vaig fer anglès, una mica d'alemany, que no m'ha quedat res l'alemany,
I bueno, per conèixer una mica més l'entorn turístic, més qüestió d'hotels i de càmpings, una mica de, per tindre una mica més de camp. Molt bé, o sigui, tenies de coneixement. Els pares al restaurant, tu quan als matins... Sí, i anava, i per la tarda, quan acabava, m'anava a les classes. Déu-n'hi-do, no? Quines jornades. Sí, sempre he estat... Sempre, diguem que, aquest negoci... Ara no, potser, però en aquella època el que t'acostumava a fer hores sense tindre un demà. Bueno, amb 20 anys això es porta relativament bé. No direm que sigui sa, però jo sempre dic que l'energia que teníem per sortir als 20 era per tenir fills i no dormir quan els fills no dormen i totes aquestes coses. Llavors arriba un moment que marxes a Barcelona i el motiu és... Bueno, marxo per primera vegada perquè bueno, tenia uns amics que estaven al diari de Barcelona i el 89-90 el van intentar, bueno, el van reflotar, la 11, em sembla que era aquella època, i jo, a part de tot això que hem parlat, sempre m'ha agradat el tema del disseny gràfic, més que disseny, en aquell cas era maquetació de... I on havies après? Això havia après jo a casa. Ah, que curiós, perquè no és tan fàcil als 80 aprendre a casa a maquetar, no? No, la veritat és que no. Bueno, havies tocat ordinadors, que això ja era excepcional. Sí, sempre havia tocat ordinadors i diguem que... I quin era el programa aquell? El programa era el Quark. El Quark, sí. El Quark Express, que ara em sembla que ja no existeix, perquè ara continuo fent coses per amb altres programes. I amb aquest programa vam... Ja et dic, tenia una mica al Diari de Barcelona, que era subdirector del Diari de Barcelona, i en aquella època volien canviar la manera de maquetació, que fins a aquell moment era, diguem-ho, manual. Sí, clar. El tema de maquetació, que ara avui en dia es fan tots així, de maquetació per ordinador. I com jo tenia idea, perquè havia fet abans coses amb ells i tot això, doncs m'ha dit, vinga, va. I jo vaig veure una manera de sortir d'una mica de l'hostaleria. De l'hostaleria, diguem-ho així. Vale? Molt bé, llavors quants anys vas treballar? No, el tema és aquest. El tema vaig estar 7-8 mesos. Ah, només? Sí. Va ser breu, això? Sí, va ser breu perquè amb aquests 8 mesos mon pare va morir. Ah, amigo. I llavors... Pensava que havia hagut més temps. No, en aquella època era el 91. I llavors, doncs això... Va morir sobtadament? Va morir sobtadament. Vaja. I clar, ma mare estava sola davant del negoci. Jo encara portava 8 mesos, però encara no estava assentat del tot a Barcelona. I vas allà a marxar. I sí, és el que jo dius, bueno, tens que prendre decisions, i en aquell cas va ser tornar cap aquí. I vas estar 10 anys. Llavors, el 91, això va ser el 91, vam fer obres al... Vam agafar l'època de les Olimpíades famoses de Barcelona... Bueno, va ser una bona dècada, no? Una dècada no, va ser un any i mig, dos. Després del... Bueno, el 94 va haver una crisi, ja, exacte. Però va ser relativament breu i després ja es va tornar boja l'economia fins al 2007. Diguem que... Tu vas estar fins que ta mare es va jubilar? Va ser que... Fins al 2007 vaig estar. Vull ser de... Ah, Déu-n'hi-do. Bueno, sí, vas pillar temps. Suposo que vas fer l'últim bon traspàs o el penúltim. Jo diria que l'últim. Jo crec que l'altre dia que va venir el Moja, que té el Terrat va ser un traspàs mític quan el va agafar aquell xinès. Aquell traspàs va ser gros, també. Però va ser ja dels últims. Ja. I ara que ha tancat el Xaloc, que també va venir, i ell va pagar... 30 milions, 180.000 euros, jo crec que no... Vamos, crec que no, estic segur que no li donaran ara 180.000 euros. Ara no sé com... És un bon local, eh? I té bona cuina i tal, però aquests preus de pre-2007, jo crec que ja no... Ja et dic, nosaltres ho vam traspassar el 2007, perquè ma mare es volia jubilar. Perfecte, escolta, llavors... amb això vau tenir molta sort. Llavors, com van ser aquells 10 anys? Arribes al 91, vau fer una reforma perquè calia... Per fer restaurant... Vam treure la barra i vam fer... Ah, molt bé. O sigui, obríeu tot el dia en plan bar i cafè i no sé què i vau decidir migdia i nit. Sí, perquè ja s'anava encaminant el negoci al tema de restauració, pur i dur, i llavors vam fer això. És millor? Sí, no? Menys hores? Sí, sí, sí.
Sí, sí. Més... La veritat és que... Quartos, i t'especialitzes i el menú de migdia et funciona, perquè et funcionava bé, no? Suposo. En aquella època, sí. També va donar... Perquè era un menú de migdia, diríem, era dels plus. Era dels cars. Dels cars. En aquella època, dels cars. A l'últim... És que això també va coincidir que vam fer el carrer peatonal, el carrer... Clar, Méndez Núñez. Méndez Núñez, una de les primeres obres de la democràcia va ser fer carrer peatonal Méndez Núñez. Crec recordar Sant Agustí, August, tota aquesta zona. I Arcimago, tot això. I evidentment és passar de la nit al dia. Clar. Amb el tema de la... Què hi ha ara? Ara, és que aquell carrer ara és... Ara hi ha exactament un noi que em sembla que és de l'est... al costat que havia... S'ha mogut molt, aquell local. Ara ha... Mira que era un restaurant estable, i perquè el que ho va agafar... Ho va agafar el Gabri. I no li va anar bé? El Gabri. És que el Gabri el que va fer obres i va treure el tema més de restaurant i ho va deixar més amb geladeria i greu. Ah. Llavors, clar, ell va fer... Va fer un altre negoci. Va fer un altre negoci. Molt bé. I aquells 10 anys, com després de fer les obres i comencem amb aquest menú, com el recordes? De feina, no? Sí, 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 la veritat és que treballàvem. Fèieu migdia i nit? Fèiem migdia i nit, sempre he fet migdia i nit. I tancàveu dilluns? En aquella època tancàvem diumenge. Ah, vale. Diumenge i dilluns a la nit. Vale. Tancàvem diumenge i dilluns a la nit, en aquella època. Descansàveu poc. Bueno, éreu quants? Ella tenia ajuda a la cuina? Sí, sí, sempre. Sempre. A l'estiu més... Curiós, perquè Tarragona a l'estiu... Ara ja fa 20 anys, perquè fa 20 anys de tot, però es moria. Quan jo tenia 14 anys, de fet, mon avi encara tenia apartament a Salou, i això no sé si existeix encara, lo de la segona residència a Salou, Salou. No? I anar a viure de Tarragona a Salou, que és un puesto horrible a l'estiu. Bueno, això és molt tarragoní, eh? Tindre la segona residència, ja sigui a Salou o a Cambrils. O a Cambrils. Són més els de Reus que tenen a Cambrils. Però sí que és veritat que a Boscos, que és on vaig viure jo de petit, estàvem sols a l'hivern perquè eren segones residències, és a dir, vas a viure a 10 minuts de casa teva a segones... I de fet hi ha gent de la teva família que anaven al càmping a viure tot l'estiu, que una amiga de ma germana era, que és que cosina teva, que anaven a viure al càmping. Em feia una gràcia això de dius, hosti, pots anar caminant i tot a la teva residència habitual, però jo me'n recordo fa d'estiu. Me'n recordo d'anar a aquesta tenda de campanya, sí, algun diumenge, però jo de petit això... Això parlo de la prehistòria, però lo de la segona residència, molt a prop, sempre m'ha resultat, no?, un... Molt curiós. Jo crec que és molt tarragoní, això. No crec que a l'altre país del món un senyor s'agassi els seus diners en una segona residència a això, pues, a 10 minuts. A línia d'autobús. Perquè, a més, costa una fortuna. És que... Perquè, clar, no hi havia Airbnb, és a dir, no tenies zero ingressos i pagaves la comunitat. També era una altra època que un sou, no? Abans, amb el sou de l'home, que era el 80% de les cases, pagaves els estudis dels fills, pagaves el pis, pagaves la hipoteca i encara, quan acabes la hipoteca, dius, vinga, apartament a Salou. Sí, sí, és que vist així ara, sembla impossible. Sembla impossible, sí. I amb un sou de... Bueno, del que fos. Què feies amb els quartos? Perquè quan treballes tantes hores no tens temps de gastar. De gastar-los. Pues, què vas fer? Estalviar? Tenies algun vici? Sorties? Bueno, sorties divendres i els dissabtes, però tampoc era... No he sigut mai un derrotxador. Tenies, quan vas al 91, eres molt jove encara. Al 91, doncs 27, 27, 28. Bueno, sí, amb aquesta edat ja deixes la nit així amb força, no? La nit te deixa tu més que tu deixes la nit perquè... Sí, sí, sí. Si no tens algun vici, normalment... No, la veritat és que amb això he tingut molta sort. No he sigut mai... Bueno, el golf, no? No vas jugar al golf una temporada? Bueno, en aquella època sí, no. Vaig jugar bastant en aquella època, sí. Quan vas començar a jugar al golf? Els diumenges. Doncs devia ser els 20... Sí, en aquella època. En aquella època, els diumenges, m'anava a jugar, sí, sí. Era el bici que tenies. Bueno, que no és cap bici, perquè és fer esport, no? Sí, bueno, és fer esport i la veritat és que sempre he fet esport. Tota la meva vida he jugat a futbol sala, sempre he fet algun esport.
Has jugat la Lliga de l'Ajuntament i aquestes coses? He jugat a l'Ajuntament, la Lliga de l'Sporting, que la gent de la meva època se n'acordarà, la Lliga de la Salle... Sempre, amb els companys sempre hem jugat. Hem jugat, jo crec que hem estat jugant 30 anys. Al futbol sala. Bueno, 30 no, però 20 fàcilment. Jo amb 30, 30 i pico anys encara m'arrastrava, perquè allò ja és arrastrar-se pels camps. Sí, jo però... també ho vaig deixar perquè vaig dir... Jo jugava, i llavors si jugava, jugava. Llavors m'enfadava, em feia mal... Ah, no, jo això, enfadar-me no m'he enfadat mai, jo. Uf, jo m'enfadava moltíssim. Em feia una ràbia a mi mateix quan acabava el partit, perquè com li he dit això a aquest paio que, no, que després me'l trobo pel carrer? Bueno, la Lliga de l'Ajuntament era, jo, a més, jo era un gilipolles jugant a futbol, perquè... Allò que arribes i dius, pues jo vull... i no guanyàvem mai. De fet, jugava... No ho recordo jo, l'alcalde d'ara jugava a l'equip i no el recordo. Jo vaig... Com vaig marxar de Tarragona i vaig entrar i sortir, igual va estar l'època que jo vaig sortir de l'equip, eh? Però nosaltres sí, vam jugar tota la vida. Jo crec que vaig ser el primer que vaig plegar per això, perquè primer sortia del camp enfadat perquè no guanyàvem mai i veia que em faria mal. No? Perquè pues, arriba un moment que dius, si jugo de veritat em faré mal i passo de fer-me mal i... Jo en aquell cas no. Sempre he estat bastant, i inclús quan jugava era bastant tranquil i no em posava mai en problemes d'aquest tipus. Això és com igual que quan anava al Nàstic, bueno, he anat des del me'n recordo d'anar al camp de l'Avinguda Catalunya, però després hi ha gent que entra al camp als camps de futbol. Sí, de fa bàsquet, un clic. Fa un clic i dius, aquest senyor, però si jo el coneixo i és un senyor normal i corrent, entra aquí i comença... T'has de desfogar, jo ho trobo bé. Home, si no és racista i aquestes coses, dir barbaritats allà és com... Home, a la mare dels àrbits i dels liniers no crec que... No caldria. No, però... no caldria arribar a aquests punts. Els anglesos ho fan molt bé, perquè comença el partit i comencen a cantar, i és igual, això, mon germà que va viure molts anys allà, mira, és anar a una festa, és igual, el partit és igual com vagi. Ells arriben i comencen a llumar i cantar i no sé què, i és igual el partit. I al restaurant, quina era la teva feina? Si ta mare feia la cuina i tu tota la resta? O... Bueno, sí, sí. Sí, sí, eh? Les compres, tot això. Sí, sí, sempre. El menú era un acord o...? Bueno, el menú, ella era el que deia el que es faria. Ella. Allò era el seu territori. Sí, clar. Sí, sí. I bueno, però tu no veies, escolta, això no surt o això surt més o... Bueno, diguem que en aquella època el tema dels gastos, les despeses, no es controlava tant com ara. Suposo que perquè hi havia bon marge. Exacte. I guanyaves bé la vida i no calia... I una de les coses que més em va sorprendre quan vaig començar a anar al macro és que dins del món professional, que el sentit comú o la teoria et diu que has de ser el màxim eficient, hi ha consumisme. És a dir, hi ha cuiners que veuen una cosa i la compren i després no té sortida perquè els hi ha agradat, o hi ha un ganivet que els hi agrada i també el com... O sigui, quan el restaurant va bé fan aquestes coses, i ara això, quan és professional, hi ha l'escandallo, hi ha tot mesurat, i si surt 50 cèntims més car, hi ha una reunió a veure què podem fer i tal. Però clar, també és veritat que va durar una mica això de la gran diferència que hi havia, especialment si vivies dels turistes, del canvi. Fins l'euro, venir aquí era molt barat. Als 80 era una bogeria, i un tiet que tenia el restaurant, el Faristol, allà li va fer perdre el nord una mica, no? Perquè obria 3 mesos l'any i després anava de vacances. O sigui, i perquè, clar, diu, arribaven els alemanys i per ells eren 5 euros, per nosaltres eren 50. Llavors demanaven tota la carta i estaven allà hores i el dia següent tornaven i vinga. I clar, si dius, hosti, això durarà per sempre, i de sobte van pujar els interessos com fins al 14%, no? Que ara són del 3 i estem quasi que ens suïcidem. 14, inclús el 16%. Sí, sí, va arribar, crec que va arribar als 20, al 20% o així. Una animalada d'aquestes. Jo quan vaig fer les obres, em recordo això perfectament. Sí, no, parlàveu d'interessos, una... Jo amb això de l'euro vaig ser bastant burro, perquè això me'n recordaré els primers dies. Perquè jo me'n recordo que en aquella època tenia el menú 1.400 pessetes. Això me'n recordo com si fos avui. Això quin any? Quan va fer el canvi de l'euro, que va ser això, el 2001?
1.400 són 8 euros. Són 8,41 euros. Va. Perquè jo vaig fer el canvi i vaig posar 8,41 euros. Així vols dir. Vaig pensar... No faig l'arrodoniment aquest, que Tarragona va ser la primera ciutat que l'autobús el van pujar un euro directament i era bastant, era com un 30% de sobte. I dius, a Tarragona sempre tenim els rècords dels taxis més cars del món, l'estació més llunyana de l'AVE, l'alcalde més inútil del món. Sempre tenim... I no ens queixem. I el problema és que no ens queixem. Ens queixem, però no fem res. I... Hosti, 8,41. 8,41. I quan el vas traspassar, quin preu el tenia? Te'n recordes? Hosti, no. Perquè imagina't, 8,41 i éreu dels cars. En aquella època, 1.400 euros era el caret. Era el més car del que havia. I quan el vaig... Ostres, ja sí que... Clar, fa molts anys, hi ha hagut inflació, però ara és una bogeria. L'altre dia, jo que tinc clients que fan conserves de verdures, una de les conserves, no diré la marca... 6 euros, tio, i la competència està a 3, i dic, xec. O sigui, la competència del supermercat, la marca de distribució... La marca blanca. Dic, així no hi ha manera, tu. Qui ha de comprar això per 6 si té al costat 3? I 3 és una borrada, perquè fa un any i mig valia 1 i mig. O sigui, ha pujat una borrada. I clar, els restaurants això ho pateixen molt, perquè això és marge, marge, marge que vas perdent. Si la gent no té més quartos perquè li han pujat la llum... No pot pagar la canya a 3 euros, la segueix pagant a 2. I això són... Jo crec que està evolucionant, el mercat està evolucionant bastant amb això. Bueno, són hores de més que has de posar si ets individual i si no ets franquícia i fas cinquena gamma, tens un punt de producció i com aquest que té tant èxit a la Rambla, és una franquícia valenciana no? Que... Sí, però per això necessites tindre volum, necessites tindre punts de venda. Per fer això, o si no, pots dedicar-te a vendre les altres croquetes o... Bueno, és el que fa el Colet. Fa cosa de 2 anys vaig anar a un restaurant de Madrid i veig que tenien una part de la cuina, era una cinquena gamma de qualitat. Jo sempre dic que cada vegada és millor i que això és la mort de la cuina. Perquè si fos una merda com era tradicionalment, pues, ho diferencies, però ara que... Tothom compra la pot aquesta de pop bullida, que ja ve del Marroc i ja sí. cuita, i és bona, doncs ja no la fas tu, no? Que és una feinada, comprar un pot, la gamma, no? I bueno, estava aquest restaurant de Madrid, i dic, i això on està fet? I diu, això un puesto a Tarragona, i ell no sabia que jo era de Tarragona. El polígono Francolí, crec que se llaman. Sí. Eren els Colet, que tenen un centre de producció de cinquena gamma, i era un llumàntol, una cua de llumàntol, imagina't. I què feien? Era un plat que era una cua de llumàntol, crec que era una ensaladilla supergourmet, i l'acabaven amb una cua de llumàntol feta a Tarragona. Feta a Tarragona. Un restaurant al barri de Salamanca de Madrid. No, jo al Colet abans li comprava. Mon pare li comprava, jo li comprava el Colet. Abans de què fes? Home, el Colet té una bona història, que tenia vaques allà on té... Allà tocant a la Rabassada. Sí. No? On està el Núria i tot això, allà tenia les vaques. Sí, sí. I encara tenen... No sé si viu algú de la família amb aquella... I ha fet un imperi dins del sector, perquè era la vedella, no el sector? Sí. I després suposo que el pelotazo immobiliari que... Això ja no ho sé, però què... Home, segur, si tens allà el tros on mengen les vaques... Però ell sempre venia molt, venia molt a l'hostaleria, sempre... No, sempre va molt bé. No quinta gamma, sinó matèria prima, la tenia i venia molt. Bueno, i aquest Nadal, el que era el xai, o crec que era un dels plats més servits a Tarragona, no sé si és el xai, que ja tal ben han fet, del Colet, estava un munt de dines de Nadal de la ciutat, perquè ho fan molt bé, ja dic, cada vegada és millor, i molts fan les croquetes o el xai o el pollastre o el que sigui, el fan exactament igual que el faries a casa. No fan amb un munt de productes conservants i tal perquè duri 3 anys, el fan perquè duri una setmana, bueno, com el faries a casa. Sí, sí. I per això és millor, perquè clar, el tema logístic s'ha solucionat, és a dir, arriba a Madrid el dia següent ja està fet i ho tenen envasat al buit i amb una caducitat d'una setmana no necessita que li fotis química. Bueno, i aquests anys, llavors, jugant al golf, rutina, t'agradava?
Sí, la veritat, sí. La veritat és que sí. Jo sempre dic que l'hostaleria, quan va bé, és difícil que no t'agradi. Quan no va bé, i normalment o t'has equivocat de model, és a dir, fas una proposta com acabar de tancar un aquí que tenia un cartell enorme de la mejor hamburguesa d'Espanya, i ha durat sis mesos, darrere el Banc d'Espanya. Sí. Sis mesos ha durat d'allò. Sí. O sigui, bueno, t'has equivocat, no has donat amb la tecla tarragonina, que té la seva complicació. Que és difícil. Perquè el Samoa aquest que parlàvem ara sí que ha donat amb la tecla. O simplement hi ha una crisi econòmica i de sobte va malament tot, que això també passa, i quan va malament tot la gent es concentra en els que són excepcionalment bons o excepcionalment baratos. No? La comunitat xinesa té molta resistència, perquè si vius allà, no, si vius allà 16 hores, ets molt competitiu, perquè i t'és igual cobrar 1.500. Sí. Pues ja està, el de davant que vol cobrar 2.000 i vol assegurar tothom i vol treballar 8 hores, és impossible que pugui competir. En preus no. Llavors ha de fer una oferta millor i també això, la gent no té menys quartos i tal. I cada vegada hi ha menys gent que bueno, menys gent. Encara, la gent que vol aquesta oferta cada vegada es va... Realment hi ha una qüestió de prioritats. L'altre dia explicava, això m'ho han discutit molt, però que un paio amb un cotxe de 110.000 euros, un Mercedes de 110.000, va anar a la gasolinera a comprar el pa, no? Que dius, hòstia, el tio que pot pagar el millor pa se'n va al puesto, al pitjor puesto, no? O sigui, sí que hi ha una qüestió de prioritats, no? Hi ha gent que no li dona valor. O que li dona valor a... Escolta, estic aquí, tenen el pa aquí davant de casa, doncs compro aquest, encara que sigui... Això no podem obligar ningú a que li agradi la cuina una mica elaborada o que busqui una altra cosa, això no es pot obligar. Això ho ets o no ho ets. També després està el tema de la moda, clar. Clar. Hi ha la moda d'anar a un lloc i a partir d'aquí pues, la gent va a aquell lloc i més val ser, com es diu, ser caer en gràcia que ser gracioso, pues exactament això. Sí, però això també té mèrit, donar la, tocar la tecla aquesta de... O sigui, ja a Tarragona hi ha restaurants pocs. Hi ha 4 restaurants. Igual 3, perquè un el descarto, que són caríssims. Inclús qualitat-preu. No? Dius... Hi ha un client que el paga. Sí, sí. Hi ha altres que dius, no, el tíquet val pues, 50 euros, però ho val, no? Perquè la matèria primera és excepcional, l'elaboració és excepcional, el tracte és excepcional, la carta de vins és excepcional, i llavors dius, bueno, pues està bé que valgui 50 o 70, perquè no. Hi ha algun que dius, hòstia, 110 vols dir? Bueno. I està molt bé, o sigui, hi ha clients de tota mena. Sí, té la... Exacte. Tens que enganxar la teva clientela. Aquest és el tema amb això. Llavors estàs... fins que es jubila ta mare, llavors feu... Fins que es jubila ma mare, sí. El 2007. 2007. I tornes a Barcelona. I torno a Barcelona, sí. Amb el mateix amic? Sí, però ell... És molt amic teu, aquest. Sí. Bueno. Et rescata... Em rescata... No, ja... Durant aquest temps sempre he fet coses per ell. Ah, vale. O sigui, tu coses... sorties del restaurant i te foties davant d'ordinador a maquetar. Exacte, a maquetar amb l'últim temps ja em vaig dedicar més a les pàgines web i als news, i llavors maquetava en WordPress, que és un editor de webs. I això, tots aquests 10 anys o aquests, fins al 2007, ho anaves fent igualment? Sí. I el 2007 tornes a... I llavors aquest company va muntar una empresa de comunicació. Vale, es va sortir del diari. Bueno, sí, el diari Barcelona va durar 10 minuts. Sí, va durar poc. Déu-n'hi-do, aquella època de el, no era l'avui, el nou diari, el que va sortir a Tarragona, com es deia? Sí, el Catalunya Sud. Catalunya Sud, no, un que va sortir de Tarragona, que era com la competència del diari. També va durar... A Catalunya Sud va estar a Tarragona. No, però aquest va obrir a Tarragona... Va sortir a... No me'n recordo. A Catalunya Sud segur. Sí, no, però després... Que estava a Tarragona... Nou Diari, no era Nou Diari. Nou Diari. El Nou Diari també va existir, és veritat. 3 o 4 anys que volien fer la competència al diari, no va... El diari té... Aquests, en aquest món, els únics diaris que ara mateix s'estan aguantant són aquests diaris de capitals...
Sí, no, que tenen un públic lleial que vol veure les necrològiques. Les necrològiques, qui s'ha mort i per anar, i ja està. Vull dir, aquests són els únics diaris que estan aguantant. Els altres, bueno, aguanten perquè hi ha molt diner darrere, però els únics diaris que aguanten... Que tenen rendibilitat i... Sí, són aquests diaris. I llavors tu entres al... Bueno, és una agència de comunicació que té clients que fan newsletters o que fan pàgines web... Web i de tot... I torna al 2007, comences a fer això... Sí, sí. I suportes la crisi... I... Aquesta empresa va suportar la crisi... Sí, sí, aquesta crisi, sí. I vas durar fins... Fins al 2017. I això anant i venint o vivint allà? Sí, sí, anava i venia a casa. I els trens, què? Arribaves tard sempre o com era? Bueno, diguem que tenia un horari flexible. Ah, menys mal. Teníem un horari totalment flexible. Ja treballava al tren, amb l'ordinador, fins que, bueno, quan les zones que tenia... Que anaves a Sants i després que estaves a l'edifici Planeta, no? Vaig estar a diversos edificis, l'empresa va canviar tres o tres. Jo et vaig anar a veure una vegada i estaves allà a l'edifici Planeta. Sí. Anaves caminant des de Sants o agafaves... Anava, depenent del dia. Si tenia temps anava caminant i si no, pues agafava la línia que era aquella, la verda o la vermella, no me'n recordo. Bueno, agafava el show i tenia... I això quants anys? Això ja et dic, pues 10-11 anys. Uau, cada dia. Anant... Sí. Que no hi havia teletreball. Bueno, el que feies al viatge. Sí, feia teletreball al... A quina hora marxaves? No, marxava tard, a les 2:15. Perquè també venia tard. Vale. Venia a l'últim, al de les 9 o a les 4. Uala! Hosti, estaves tot el dia fora. O a les 8, potser. Sí, estava tot el dia fora. I dinaves bueno, fora cada dia? Dinava fora cada dia. I sí. Què tal? Fatal. Fatal. No hi havia cap que diguis, vinga, el divendres vaig a aquest que m'agrada més. No, perquè el divendres marxàvem. Marxàvem abans. A la tarda ja no... Marxàvem abans. I com estava el tren? Perquè era el tren, a partir de les 2 el divendres ja vas dret. Si l'agafes a Sants, si l'agafes a França, no? Jo he viscut de totes colors. De fet, vas veure una temporada que anaves en cotxe, potser, o no? Al principi vaig anar en cotxe, però vaig veure que no. Bueno, després els preus de la gasolina, tampoc podies treballar en cotxe. Exacte, i que em cansava, estava cansat, no. Vaig veure que no, que el cotxe no era... I vaig intentar anar, quan van posar l'AVE... vaig intentar fer-ho, però no... Bueno, també acabes agafant el cotxe fins allà. Planes ha gastat 550 euros aquest mes per anar a treballar. O sigui, no, és impossible amb l'AVE. I arribem fins que obres el Rambla 70. Sí. Que això va ser fa un any? Fa... Menys d'un any, el juliol. El número 70 de la Rambla, sí. Pagues un traspàs i et quedes el que era el Regina. Sí. I fas un restaurant que és com? Ara mateix hem anat a poc a poc. Clar, perquè ara muntar un negoci, com en dèiem ara, no és el mateix que muntar fa 20 anys. Tens que mirar ben bé per on vas, poc a poc, per intentar anar pel bon camí, no equivocar-te. I ara fem cuina... Diguem que fem el que et comentava abans, el mercat, cuina de mercat, que ara no es fa, no fem quinta gamma, fem tot naltros, i estem barallant-se per això, per aconseguir ser diferents dels altres, que el que tinguem naltros no ho tingui ningú. Val, i feu carta i menú? Fem carta i menú. Nit i migdia i nit? O... Migdia i nit, fem tapes... Fem reaccions també per la nit perquè... Quin horari feu? Ara és que som dos socis, ¿vale? Som dos socis, llavors l'horari és llarg, diguem-ho així. Anem... O sigui, ara sou bar, cafeteria i restaurant. Ah, exacte, sí, perquè a la sala Rambla mereix la pena. Teniu terrassa i tal. Exacte, és un lloc que té les seves parts bones i les seves parts dolentes. I una de les bones és que tens gent passant tota l'estona. Llavors val la pena que tindre obert. Clar. I obert tot de 9 del matí a 11, 11 i mitja de la nit. Divendres passat va ser el primer dia de creueristes. Vas notar alguna divendres cosa? Divendres passat o l'altre. O l'altre, bueno. Sí, la veritat és que sí, vam notar alguna Terrassa, cosa. Terrassa... Que fèiem el temps. Ah. Fèiem el temps i encara no. Es queden a dinar o només prendre... Alguns es queden a dinar.
Tampoc pregunta si són creueristes. Però bueno. Però tu pots arribar a imaginar. Sí. El que passa és que, a part de creueristes... Hi ha turistes, no? Hi ha turistes. Hi ha molt de... Sí, els francesos ja han començat a baixar aquí. Bueno, la primavera ja comencen, al principi de primavera. Hem vist aquí a Tarragona que ha canviat aquest tema jo moltíssim. Abans del que comentava, el 2000... Zero. Vamos, com es comporten? Que bueno, es deixen aconsellar, miren el preu, no miren tot. El preu... Hi ha de tot. Yes. Algú que t'hagi sorprès, no? T'ha sorprèn que no tinguin un criteri? O... Bueno, no, tenen un criteri, cada un té el seu. Clar, és que, no és que no tinguin un criteri, cada un té el seu i van allà. Vull dir, no... Vale, van, i explica-lis el que vulguis, que ells han entrat perquè volen tortilla de patata i no sé què, i ja es pot explicar. Ara, a l'altre, que té un altre criteri, te deixo, digue'm el que no sé què. Els francesos, per exemple, són molt així. Et pregunten que... Digue'm el que... Primer no, parlen anglès o castellà? O... Bueno, sí, anglès una mica, sí. Sí que parlen, no? Sí, sí. Els francesos hi ha de tot, eh? Si un francès et ve i et diu què puc menjar aquí, què li dius? Ara mateix li dic arrossos. Arrossos i... Si teniu arrossos fets al moment. Sí, i reaccions, i coses per picar... peixets, musclets, calamars, romana, sèpia... Vale, has anat al Herminio, que també va estar aquí. Sí, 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 ja m'ho va dir, ja m'ho va dir. I dius que tens bé de preu la sardina, tens bé de preu no sé què, i això. Exacte. Clar, i després això ho has de vendre, perquè el peix fresc no tens a la carta, sí, cada dia. Bueno, musclos igual sí. Sí, musclos, sí, sí. Sempre tinc alguna... El que més o menys vens, ja ho tens. Okay. Després, alguna cosa, pues, sempre intento tindre una cosa diferent cada setmana perquè la gent no s'avorreixi. Ah. O sigui, ja tens clients, ja has fidelitzat. Sí, sí, sí. Sí, eh? Sí, sí. Perquè el menú a quin preu està ara? Ara el tenim a 16,90. 16,90 amb la beguda, sense la beguda? Amb la beguda. I el cafè i el postre, no? O postre o cafè. Postre o cafè. Bueno, està molt bé. I llavors tenen per escollir... Sí, el menú que el tenim 4 primers i 4 segons, i al cap de setmana tenim un altre menú a 23,90. O sigui que teniu gent que igual va 2 o 3 vegades a la setmana... Setmana. Bueno, quan me vinguin una vegada a la setmana ja... Ja s'ha de moure la cosa. La gent que allà a l'altra època hi havia gent que em venia cada dia. Uf. Gent que treballava per allà, bancs i oficines que em venien cada dia. I no volien pensar, perquè... No? Posa-m'ho fàcil en 45 minuts i deixa d'història. Ara això, no, almenys jo no he enganxat no, aquest tipus de clientela és diferent. Llavors, ara no sé si existeix. Bueno, sí, l'altre dia està aquí sí. El Sergi que em va dir que dinava fora cada dia, però que cada dia dina un puesto diferent. Diferent. Sí. Jo he vist això, que això la persona que et ve cada dia i és normal, perquè ara hi ha molta més oferta, molta més oferta i llavors pues, i algun dia que et vols cuidar més, un dia que vols ser més marrano i o tens 10 minuts, o sigui, la cosa va canviar. I els francesos quines cares posen? Coneixen ja, suposo, no? Ja saben. Sí, sí, els gustos d'aquí, la sardina sí. Com la feu, planxa i allí julivert? La sardina, ara a l'hivern començarem a fer planxa. Ara fem tenim més aceitó, potser, que sardina. Ah, vale. Però ara sí. Fregit o...? Sí, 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 fregidet, sí. Sí. L'any passat la sardina em va funcionar bé a l'estiu i llavors... Perquè en cada època vaig mirant a veure l'època dels calçots i he fet calçots en tempura. Ara començarem a fer potser la sardina a la planxa, que ho dius. Ara els musclos surten molt bons. Com els feu? Els musclos al vapor o al vi blanc. Depenent del que vulgui la gent. Això sempre surt bo, no? Els turistes, bueno, no sé si... Sí, a França, bueno, els musclos són molt europeus, no? Els belgues tenen fins i tot franquícies que fan musclos amb patates fregides, sense límit, les patates. Els musclos, sí. Molt bé, doncs jo crec que ja hem recorregut aquí... Què han sigut? 30 anys o 35 anys? Bueno, si comencem als 15-16, que vas començar... ajudar a omplir neveres fins ara, que fa un any t'has tornat a animar a obrir restaurant després de bastants anys, no? Des del 2007 sí. Fins al 20 després de la pandèmia vas decidir tornar a l'hostaleria
I bueno, jo crec que has canviat ja el rètol, ja no. Posa... No, encara posa, no posa... Bueno, ara es diu Regina, però és a la Rambla número 70. Exacte, sí. I tothom li diu Màxim perquè... Tens algun client que era de ta mare i ara... Sí, i tant, sí, eh? I tant. 20 anys després. Bueno, doncs ja ho devíeu fer bé, perquè tornin. Bueno, o ja el trobaven a faltar. S'intenta. Molt bé, Màxim. Moltes gràcies. Vinga, a tu. Gràcies. Molt bé.